En relació amb el vídeo anterior, aquí veurem com crear una consolidació de dades, però afegint enllaços de manera que sí que sigui interactiu. És a dir, quan faci un canvi en un d'aquests fulls, afectin el total. Llavors em situo aquí en aquesta cel·la per fer la conciliació de dades, clico aquí, elimino el que havia fet abans perquè sempre em queda l'última consolidació que he fet, per tant ho suprimeixo i torno a començar. Aquí poso suma, que ja està bé, puc triar altres coses però poso suma, i la referència torno a anar a la pestanya 2019 i selecciono les dades. Li dic afegeix i vaig al 2020, com que ja tinc el rang marcat només li he de dir afegeix i me'n vaig a la 2021 i també com que tinc el rang li dic afegeix. Tinc 2019, 2020 i 2021. Trec els encapçalaments perquè ja els tinc al full total i aquí sí que marco aquesta opció de crear enllaços amb les dades d'origen. Li dic d'acord i ara veiem que a l'esquerra tenim el 2, quan cliquem 2 queda tot desglossat. Si clico a l'1 queda tot agrupat. I a més puc anar desagrupant concepte per concepte. Vaig fent clic aquí i vaig veient, o sigui, el que seria de cada any. El 2 queda desagrupat, l'1 queda agrupat. A més, si faig un canvi a les dades, ara canvio aquesta dada d'aquí, sí que afecta el total. Per tant, hem de marcar aquesta opció si volem que quedi enllaçat. I el de les files depèn de si les volem o no les volem. Ara el que farem serà fer el mateix, però amb les capçaleres, i no queda tan bé. Em situo aquí, vaig a consolidació de dades, i aquí torno a agafar les referències, clico aquí, 2019, i agafo totes les dades, amb les capçaleres de files i columnes, li dic afegeix. A la 2020, com que ja tinc el contorn marcat, li dic afegeix i 2021 el mateix, afegeix. Ara, aquí li dic que tenen fila superior i columna esquerra, que això descartarà aquesta fila superior i la columna esquerra com a dades, ja no són dades. I li torno a dir crear enllaços amb les dades d'origen. Li dic d'acord, i fa el mateix, però aquí quan desplego em queda com el nom de l'arxiu, queda estrany. O sigui que és millor fer-ho de la manera que hem fet abans, sense marcar les capçaleres, o sigui només amb les dades de dins.